cap de setmana ple d'activitats a Masboquera. El poble va celebrar un seguit d'actes d'allò més refrescants a motiu de la seva festa d'estiu. Així, divendres a les 12 del migdia començaven amb una sessió d'aigua llim a la piscina i a les 6 de la tarda la pista esportiva s'emplenava de gent de totes les edats per gaudir dels inflables refrescants. Ja a la nit a la mateixa pista es va disputar un partit de futbol on van participar grans i petits. I dissabte una setantena de persones van participar en el sopar d'estiu que va arrencar a quarts de 10 de la nit. La festa de dissabte va acabar amb l'actuació musical del trio Marlaska. I diumenge la festa començava ja al matí amb cucanyes aquàtiques que van consistir en una gincana de 13 fases que van posar a prova les habilitats de tots els membres de la família i van ajudar a combatre les altes temperatures. I ja a la tarda la festa de l'escuma va tancar el cap de setmana de celebracions al ritme de la música.